Hola, jo em dic Núria Armengol i us parlaré del poema 5 del llibre dels 6 sentits de Miquel Martí Pol. Aquest recull respon a un encàrrec de la Galeria Gaspar de Barcelona, que va proposar a setembre de l'any 1974 al poeta fer una carpeta amb poemes seus i il·lustracions de Joan Miró. Llavors, Miquel Martí Pol acabava de publicar 5 esgrafiats a la mateixa paret, 5 poemes amb il·lustracions de Jordi Serrater que expressaven l'estat de tensió i temença que li provocaven els freqüents brots a l'esclerosi, que li havien diagnosticat feia 5 anys i que el feien passar moltes hores prostrat al llit. Els 5 esgrafiats són poemes tots ells amb els mateixos versos i mètrica, molt densos i foscos, molt simbòlics, que estetitzen molt bé l'enclaustrament, la por i l'incertesa que Martí Pol sentia, un estat d'impàs permanent entre la vida i la mort, d'aquesta lenta però sentida degeneració del seu cos. Immediatament després d'això, doncs, es va posar a escriure per la proposta dels galeristes barcelonins i d'alguna manera havia d'aconseguir sortir d'aquell ensotament, vehicular la seva vida i la seva obra per reordenar la ment i resituar-se al món. L'estructura del poemari, el llibre dels 6 sentits, ve donada per un suggeriment que el seu amic Antoni Pous va fer-li sobre el 6è sentit de Ramon Llull, que seria la paraula, i d'alguna manera seria capaç de sintetitzar tots els altres per sofisticar la comunicació. Aquesta comunicació ha de fer valor comunitari i és la de la pàtria, que ha de reviure després de la dictadura franquista, després del temps de silenci i d'obscuritat, com el poeta ha de poder, tot i l'impediment del seu cos. Una lluita que podrà mantenir amb la paraula, més enllà de les imposicions externes, un jo que podrà ser més enllà del seu cos. El primer poema del poemari del llibre dels 6 sentits tracta sobre el sentit de la vista i l'encapçala una citació popular que diu: «De ponent ni vent ni gent». La vista, els ulls, són el que hi té importància i es centra aquest poema en detectar, en escrutar d'on venen els mals de la pàtria i del jo. El segon, que és el de l'oïda, porta una citació de Salvador Espriu que diu: «Déu meu, això passava al fons dels anys». És un poema en forma de romanç i parla de la glòria perduda, de l'èpica de la corona catalano-aragonesa, i té versos com, per exemple: «Ho diuen les llegendes, peixos de tors barrat feien dòcil l'escorta a intrèpids navegants, i a totes les orelles hi ressonava el mar». El tercer sentit és el de l'olfacte i cita Salvat Papasseit, i llavors diu: «Vosaltres restareu per veure el bo que és tot, i la vida, i la mort». Aquí, amb l'olor, torna el record d'una vida que va ser esplendorosa i que ara ja no ho és tant, però que podria tornar a ser-ho. El quart poema és el del tacte i porta una cita de Pere IV. «I una pàtria tan petita que la somio completa». Tot allò que es toca aquí evoca aquells anys abans de la malaltia en què el seu cos li servia per fer activisme social i s'imagina amb la causa patriòtica però escrivint com a possibilitat que li queda. Ens saltem ara al 5è sentit i passem al 6è, que és l'últim, i que parla ja per tant de la paraula que tot ho aglutina, i porta una altra citació d'Espriu i diu: «Però hem viscut per salvar-nos els mots, i és aquest camí que es pot fer, una esperança per la vida». Els últims versos fan d'epíleg a tot el poemari i diuen: «Gresol i encuny la veu traçar la ruta, per fils de pluja el doll de les estrelles, per fils de llum el doll de cent migdies. El blat i el vi de l'abundor perduda ara s'aonen l'abundor novella, direm dient, amb els sentits alerta, de cara al mar ple de noves balises. Llevantejant vam conjurar el malastre, llevantejant el conjurem encara». I doncs el 5è poema, tornem enrere, el del gust, no l'encapçala cap citació. D'aquesta manera fa la impressió de ser un poema més propi. Tampoc s'hi parla de sentir el gust de res, com en realitat en els altres sentits tampoc es sentien. El que es feia, el que es fa en tot el poemari és fer servir els òrgans, la part física que s'hi relaciona, en l'obsessió pel cos de Martí Pol, per accionar alguna cosa. Els ulls escrutaven, l'oïda ressonava, el nas flairava, les mans apamaven i ara la boca rosega, mastega, i no hi ha gust de res.
I aquí no hi ha gust de res, perquè el que hauria de tenir gust són les paraules i l'han perdut. I l'han perdut perquè hi ha paraules que no són pròpies i llavors es pregen la saliva. I també l'han perdut perquè hi ha paraules que no es poden dir i llavors només són signes muts que es dibuixen de nit i en solitud. I la relació és que no sonen i llavors no tenen gust. De fet, per recuperar el gust de les paraules en tot el poemari, com en els 5 esgrafiats, es fa servir un lèxic més complex, a vegades més literari, que també ajuda a intensificar la raresa simbòlica d'algunes imatges creades, no? La creació d'alguna cosa nova a partir de la paraula, no? Recuperar el gust. El gust ha de reviure i el gust ha de reviure i per tant les paraules han de recuperar el so. I quan recuperin el so podran sortir de la boca quan puguin sortir llavors. Mentrestant, però, es masteguen. I és la feina del poeta, no? Anar mastegant les paraules, i és amb això que Miquel Martí i Pol pot sobreviure i troba un camí per vehicular la seva vida i la seva obra. I aquest poema, al final, doncs, diu això. Diu, no em cogeja cap vers, amb sang els compto, amb sang els faig i els dic, i amb mans escorça dibuixo els signes muts que els representen. Si ho faig de nits i sol, no és per platxer-hi, de dies hi ha milers d'ocells que grallen i baixa brut el riu de les paraules. No em cogeja cap vers, jo sí, coixejo, de tots els peus i escaig, clavat en terra, arrelo en mi mateix i m'alimento només de fang de mots, fulles que em cauen i el sol podreix potser massa de pressa. Rosegador tossut, mastego creixens, que guardo en un ventrell subsidiari i m'espregen el gest i la saliva. Escup, em diuen uns, i d'altres mou-te. Jo ni escupo ni em moc, només mastego. Mastegués el meu fat i no me'n queixo. Dia vindrà que els llamps fendran les roques, que es trencarà un mirall a cada fulla i els coloms llançaran sengles proclames. Serà el crepuscle roig de les falgueres, el triomf de les deus i de la menta. Serà l'esclat del vent i del salnitre, que desvetlla el neguit de les genives. Llavors escopiré, i a grans gambades remuntarà el corrent que ara em detura i alertaré la gent endormiscada. Ei, els diré, companys, ha arribat l'hora. Deserteu recambrons i passadissos. Obriu de bat a bat totes les portes i mastegueu el vent, que és fruita nova. Aquells que tinguin por, que entreguin aigua i que renti tothom a ple la boca. Esmoleu-vos les dents a trenc de còdol perquè petin els mots altra vegada com petaven abans del gran silenci. Ja han granat els fruits nous, au, mastegueu-los i escampeu-ne el sabor fins que cap boca no en desconegui el gust ni la duresa. Això diré, i agrest prendré embranzida i em desaferraré del fang que em serva. Alat, però tocant de peus a terra. Llibert, però sumís a l'alta crida. Tothom sabrà que sóc aquell de sempre. I a fora tot serà calma i presagi. Per acabar us volia explicar que aquest poema es va publicar per primera vegada a la recopilació de la seva obra Amb vidres a la sang, de l'editorial del Mall. I després, finalment, sí que es va fer l'exposició amb il·lustracions de Joan Miró a la Galeria Gaspar de Barcelona, on també hi havia poemes d'Espriu i de Costa Llobera. Us volia ensenyar la il·lustració que correspon a aquest sentit del gust que no se sent i s'ha de sentir algun dia.